Continuem amb més temes. L'escriptora Margarida Casacuberta va presentar el seu llibre Plometes, la nit Nakota, a la llibreria El Compàs. El conte va ser finalista al Premi Vicent Silvestre, Ciutat d'Alzira, el 2007. Plometes és un nakota nascut als contes que Margarida Casacuberta li explicava al seu oncle. L'escriptora va quedar-ne tan fascinada que va decidir fer arribar aquestes històries a tots els nens i nenes amb el llibre Plometes, el petit nakota. Amb aquest petit homenatge al seu oncle, Casacuberta ha aconseguit ser finalista del Premi Vicent Silvestre Ciutat d'Alzira 2007. El llibre pretén transmetre valors com el respecte o la sinceritat. Plometes, el petit nakota, doncs que en un principi era un regal pel meu tiet, s'han convertit en un llibre, doncs que a través d'ell faig arribar doncs la història d'un nen indi nord-americà nakota, que en definitiva el que està fent aquest nen és passar a ser adult. Deixa la infància d'una banda i passa a ser adult. I per passar a ser adult cal tenir coratge per enfrontar-se tot sol a fets concrets. La cua formada per demanar a l'autora la dedicació de l'obra va deixar patent que el llibre pot entusiasmar tant a petits com a grans.